Bon dia, benvinguts a segon informatiu Escola Pia. Desembre és el mes de Nadal i, com tots sabem, els alumnes de l'Escola Pia el celebrem amb molta il·lusió. Aleshores, ens trobem davant d'una setmana plenament especial. Comencem amb les notícies. Els xiquets d'infantil han preparat un betlem gegant de plastilina que entra en concurs. A veure si podem tornar a repetir el primer premi de l'any passat. Podeu passar a veure pel claustre d'infantil. Els alumnes han venut paperetes per al sorteig d'una cistella amb la finalitat de donar els diners a la Fundació Ítaca. Aquest dimecres, 17 de desembre, serà el sorteig. Molta sort! Estigueu atents al número premiat. També, com tots els anys, al llarg d'aquesta setmana, els alumnes de secundari i batxillerat tindran les celebracions corresponents al temps litúrgic, l'Advent. Al mateix temps, els alumnes d'infantil visitaran correus per tal de fer enviar les seues felicitacions del Nadal a les famílies. I també els nostres mestres us acompanyaran a la cuina per realitzar uns tallers molt dolços. Per a finalitzar la setmana, el 19 de desembre, els alumnes de primària tindran la gran festa. Cantant un fum de Nadales en la iglesia de l'escola. I a més, els representants de l'APA ens otorgaran els premis a les millors postals nadalenques que han sigut exposades al pati de primària. I per últim, el proper 22 de desembre, els xiquets d'infantil cantaran unes Nadales molt especials i rebran la visita més esperada de l'any. Els Reis Mags! Que replegaran les seues cartes. Heu sigut bons? Clar que sí! I fins així, el nostre informatiu. Esperem que gaudis con unes bones festes. I que es porten molts regals. Bon Nadal!